Així és, aquest control és possible i és efectiu perquè d'entrada la xarxa municipal d'aigua de Mataró, ens han dit que és una xarxa poc dispersa, està molt concentrada, són 350 quilòmetres de canonades que transporten aigua potable a tot el nucli urbà de Mataró i com que està tan concentrada sí que es pot fer aquest bon control i evitar fuites d'aigua. Però des d'Aigües de Mataró el que ens han dit és que el que ajuda a evitar aquestes pèrdues de recursos hidràulics és la inversió que es fa cada any per tenir un bon estat, per mantenir bé, vaja, les canonades de la ciutat. Una inversió que cada any arriba a gairebé 1 milió d'euros. L'any passat, per exemple, van invertir 800.000 euros en renovar el que es fa cada any, que és un 1% d'aquesta xarxa municipal d'aigua. Són 350 quilòmetres, doncs 3 quilòmetres i mig. I ara s'estan fent, per exemple, obres com aquesta, s'està fent aquesta renovació. Aquí som ara a la ronda Rafael Estrany, consisteix en fer aquest canvi per poder reparar-les i aconseguir que no hi hagi aquestes fuites d'aigua. Això és el que, segons la directora gerent d'Aigües de Mataró, Raquel Compte, contribueix a mantenir aquest baix consum d'aigua a la capital del Maresme. Tenim una situació de context ja que ens ve donada, diguéssim, que la xarxa de Mataró és molt junta, no tenim una xarxa molt dispersa. Llavors, això ajuda a fer aquest control de la xarxa. I per una altra banda, ja com a mèrit més de la companyia i del que s'ha invertit, nosaltres tenim un 350 quilòmetres de xarxa d'aigua potable repartida per el que és tot el nucli urbà i de manera habitual doncs es fa una renovació de xarxa, això vol dir, bueno, molèsties al ciutadà i que s'inverteix molt en aquesta renovació. Aquesta renovació de la xarxa es fa a més de forma intel·ligent, és a dir, disposen d'un sistema tecnològic que fa balanços hidràulics i que permet saber si hi ha fuites no només al carrer sinó també a l'interior de les cases. A partir d'aquí el que fan és renovar primer les canonades que tenen aquests problemes i van avançant. Hem de dir també que segons compta les inversions que es fan aquí a Mataró per renovar totes aquestes canonades es fa de forma planificada i per trams. I també el que ens han explicat és que intenten fer aquesta renovació de les canonades alhora que l'Ajuntament doncs, potser ha de fer obres al carrer per evitar dobles molèsties als veïns i les veïnes de la ciutat. I afegim que aquestes obres, el que ens han dit, aquesta renovació de les canonades són possibles gràcies als diners dels ciutadans perquè el que fan és pagar els impostos corresponents a l'aigua i amb això doncs, és el que poden fer, no? Perquè no tenen de recursos propis, de finançament propi per poder fer aquest canvi de clavegram, de les canonades, volia dir. Recordem també que està previst que a partir del gener vinent s'apugin aquests impostos a tots aquells municipis que depenen de l'aigua que surt del Ter Llobregat. Està previst, diuen, s'ha d'aprovar això encara, que s'apujarà el preu un 30%.